presento un llibre sobre el període de l'any 38 en què les ambaixades davant la República Espanyola es van establir el que ells deien caldetes, dic ells, vull dir les seus internacionals, que serien els tres municipis de Sant Vicenç de Montalt, Sant Andreu Llavaneres i Caldes d'Estrac. Des de juny del 37 ja hi havia el consolat britànic, però a partir de novembre del 37 els britànics traslladen allà l'ambaixada i el seguirà l'ambaixador d'Argentina, després vindran els francesos, que tindran a Can Valls 550 refugiats, i a partir dels bombardejos dels 16, 17 i 18 de març del 38, la majoria de les ambaixades, totes, tret la de la Unió Soviètica i la mexicana, s'establiran en aquests municipis, i Arenys de Mar, que estaria a Brasil, i a Mataró, estaria a la punta de Mataró tocant a Llavaneres, estaria a Noruega. Això volia dir també que durant tot aquest període hi havia barcos de guerra francesos i britànics constantment, i acabaria el 25 i 26 de gener del 39 quan s'evacua totes aquestes delegacions diplomàtiques estrangeres amb una operació d'aquests tres països, França, Regne Unit i Estats Units, que tindrien 9 barcos de guerra traient tot el personal, i a partir d'aquell moment ja establirien relacions diplomàtiques amb el bàndol guanyador.